Molt bon dia. Avui, a Top BCN, a la taula d'opinió professional de Barcelona, tenim el plaer de parlar amb l'Anna Gené. Ella és CEO de Sevils Barcelona, empresa de consultoria immobiliària, i està altament compromesa amb la vida social, cultural i econòmica de Barcelona. Convergina el seu càrrec amb les següents responsabilitats: membre del comitè editorial del periòdico, membre de la junta directiva de PIMEC, membre de la junta directiva del Círculo Ecuestre, patrona de la Fundació del Museu Picasso de Barcelona, patrona de la Fundació Cares, membre del Consell Mecenatge de la Fundació Catalunya Cultura, membre de la junta directiva de l'Associació ACG Barcelona, membre del Consell Assessor del Tribunal Arbitral de Barcelona, membre del Consell de Catalunya de l'AED, Associació Espanyola de Directius, i membre de la junta directiva de la AEO, Associació Espanyola d'Oficines. També ha estat membre del Consell Social de l'Ateneu Barcelonès, de la Comissió Executiva del Barcelona Global, del Consell Assessor Internacional de la UPF Barcelona School of Management i membre del Board a Espanya del Royal Institution of Chartered Surveyors i vocal consultora de la Cambra de Comerç de Barcelona. Doncs mira, tinc la sort de dedicar-me a una feina que m'agrada molt, llavors em definiria com una persona apassionada de la meva feina i que he aconseguit amb els anys lligar-ho amb una cosa que és molt important per mi, que és generar dinàmiques positives per la nostra ciutat, per la nostra societat i també contribuir a la professionalització de la nostra indústria, la indústria immobiliària, que l'estimo molt i que tenim reptes molt grans per endavant. Doncs mira, jo quan vaig acabar d'estudiar la carrera vaig ser auditora financera durant 6 anys i els darrers anys ens van especialitzar una mica uns quants en empreses immobiliàries i feia totes les immobiliàries que tenia KPMG en aquell moment i em va coincidir una cosa molt bonica, que és que era l'inici de 22@ i jo vaig auditar l'empresa que estava construint la Torre Akbar en aquell moment, ara es diu Torre Glòries, i vaig descobrir el que era 22@, que en aquell moment era totalment desconegut a la ciutat. Vaig veure tot el potencial que hi havia allà en termes d'oportunitats d'aportar empreses, d'atraure empreses al nostre territori, de generar llocs de treball i de generar oportunitats. I jo, d'alguna manera, vaig entrar a l'immobiliari d'aquesta manera, des de dins de les empreses que vaig auditar, volent incorporar-me al negoci. A veure, jo pràcticament el 100% del meu temps està dedicat a Sevils i sí que és cert que participo de diverses organitzacions, que la veritat és que el fet d'estar-hi en tantes i a més de mons diferents, món econòmic, món cultural, món social, també m'ajuda molt a tenir una mirada més transversal que s'enriqueix molt mútuament. I com ho faig per compaginar-ho tot? Doncs la veritat, a totes aquestes associacions m'agradaria destinar-hi molt més temps, però sobretot el que tracto d'aportar és el que veig en altres mons i tampoc d'alguna manera em fagociten tant de temps, perquè, què sé jo, els patronats ens reunim potser un cop l'any i en moltes juntes és un dinar cada 2 mesos, és a dir, en termes de temps no és tant, però sí que quan hi vaig procuro veure què he vist o quines tendències estic veient o què puc aportar jo des de la meva òptica, des de la meva experiència a l'organització o a la institució de la que formo part, però normalment tenen els seus equips gestors i no em necessiten en absolut per al seu dia a dia. Doncs, a veure, per començar, la qüestió de l'habitatge. Aviam, Barcelona, igual que totes les ciutats que són atractives, atrauen molta població i tenim un repte molt gran, que és que cada vegada això passa a tot el món, ens estem concentrant més en ciutats i això genera unes necessitats d'habitatge molt fort. Llavors, de quina manera ho podem resoldre? Per començar, crec que hauríem de pensar en la Gran Barcelona, és a dir, aquesta Barcelona dels 5 milions d'habitants, que és la de la regió metropolitana, que en realitat gran part de la població que viu en aquest radi de la regió metropolitana va tot sovint a Barcelona, perquè hi treballa, perquè hi té els seus centres de referència mèdics, culturals, socials, formatius, etc. Llavors, la qüestió de l'habitatge l'hem de resoldre tenint en compte molts més municipis que no pas únicament l'Ajuntament de Barcelona, tot el que depèn de l'Ajuntament de Barcelona. Això és el primer. El segon, hauria d'anar molt vinculada a la política d'habitatge, aquesta més coordinada que estic d'alguna manera proposant, entenent que és part de la solució,
coordinada amb un bon transport públic. Llavors, Rodalies és crucial que funcioni adequadament si és que volem estructurar bé aquestes i satisfer aquestes necessitats d'habitatge que té la nostra ciutat. I em preguntaves també, com la veig en termes econòmics i en termes culturals? Doncs honestament jo soc molt positiva i molt optimista amb la nostra ciutat. És una ciutat que té una gran capacitat d'atracció de talent. Ho estem veient nosaltres que ens dediquem a atraure empreses i a implantar-les al nostre territori, doncs que molt sovint venen buscant talent i això ens fa molt competitius. Les ciutats estem competint per l'atracció de talent, per d'alguna manera que el que hi ha a la nostra ciutat s'hi quedi i trobi oportunitats i també atraure talent internacional. I crec que Barcelona, a més, ha de triar quines han de ser les seves lligues, és a dir, quins hubs econòmics són en els que d'alguna manera tenim uns avantatges naturals, ja sigui per tradició, ja sigui perquè quadrin amb la nostra idiosincràsia, i d'alguna manera això estructurar-ho millor i fer com una crida d'atracció de talent a empreses i inversions d'aquestes indústries concretes. Nosaltres actualment estem veient que estem sent forts en el que és la indústria digital i tecnològica. Hi ha moltíssimes empreses d'aquest teixit econòmic i empresarial que és interessantíssim. No només startups, sinó centres tecnològics de grans corporacions com poden ser Apple, Amazon, Nestlé, PepsiCo, que trien la nostra ciutat per posar-hi centres tecnològics, i això és molt interessant. Aquest seria un primer hub, doncs. El segon seria el de ciències de la salut, és a dir, farmàcia, biomedicina, investigació científica, etc., que també tenim una gran tradició en aquest sentit i amb una gran connexió amb tota la investigació que s'està fent en els hospitals públics. I un tercer hub, que encara és incipient, però que jo li veig molt recorregut, és el de la indústria dels videojocs, perquè és una indústria molt poderosa arreu del món, que està tenint uns ritmes de creixement molt alts cada any, i nosaltres tenim la sort que aquesta indústria se sent molt còmoda a la nostra ciutat i s'hi està establint. En termes culturals també veig moltíssim talent, moltíssim. Potser el que falta és estructurar millor el món de la cultura com a indústria, per tal que generi llocs de treball de qualitat i per tal que els nostres creadors, que són excel·lents en termes generals, d'una manera molt transversal, estic pensant en artistes, músics, escriptors, filòsofs, arquitectes, que per mi també estarien una mica dintre d'aquest món cultural, doncs més la reivindicació i també més estructurar tota aquesta creativitat que tenim a casa nostra, afortunadament, estructurar-la com a indústria. I per últim diria que tant de bo sapiguem connectar millor el món econòmic i el món cultural, perquè ens aportaria moltíssim, moltíssim mútuament. El món econòmic necessita una mirada humanística, és a dir, entendre el comportament humà, que tots els negocis van d'això, entendre què necessitem en cada moment històric, i el món cultural probablement hauria de conèixer millor totes les eines que utilitzem de manera molt natural en el món empresarial i econòmic per tal, justament, de fer-se més forts com a indústria. Aviam, el primer que els suggeriria és més diàleg amb la indústria, més diàleg amb el món privat. És a dir, tenim unes necessitats d'habitatge urgents i, a més, que són reptes enormes. A data d'avui, l'àrea metropolitana que comentàvem necessita entre 100.000 i 200.000 habitatges que s'han de fer nous, a part del parc existent, que segurament es pot gestionar millor, però és que necessitem que accedeixi a l'habitatge molta gent que no pot accedir. I això ho hem de fer sobretot a preus assequibles, tant pel que fa al lloguer com a la compra-venda, i això només ho podem fer en col·laboració públic-privada. Llavors necessitem més diàleg, necessitem més entendre'ns mútuament, diria jo, i treballar plegats per tal de resoldre aquest problema tan gran que té la nostra societat. I una altra cosa molt important també, a part d'aquest diàleg tan necessari i d'entendre que per resoldre el problema de l'habitatge es necessita el promotor, el gestor del món privat, sinó també diria que cal que es creïn les condicions adequades perquè el nostre mercat tingui seguretat jurídica i permeti que el capital més core, més institucional, més tranquil, més llargplacista, aquest capital que és bo que inverteixi en un territori perquè té una visió de generació de valor, de quedar-s'hi durant dècades, per tal de treure tots aquests diners hi ha d'haver uns condicionants que a data d'avui no hi són. I posaria dos casos concrets. Podríem parlar molt de què és la seguretat jurídica, que bàsicament és aquests canvis regulatoris constants que fan que sigui molt difícil tenir aquesta visió a llarg termini, que és tan necessària, però jo sobretot posaria l'accent en dos punts concrets. El primer, cal protecció davant ocupacions il·legals,
que a data d'avui no es té suficientment protecció, i després veure com s'actua davant d'impagaments, perquè quan una família o un arrendatari, en el cas del lloguer, no pot pagar, hi ha d'haver una protecció per part del món públic, però aquesta responsabilitat no es pot traslladar al propietari d'aquell habitatge, que és un privat, i a data d'avui és el que s'està fent. I això és el que fa que tots aquests diners que necessitem per tal de crear aquest parc doncs miren el nostre mercat amb recel, malgrat que són conscients que els fonamentals immobiliaris hi són. És a dir, hi ha una demanda insatisfeta, claríssimament, i després també hi ha un poder adquisitiu que s'ha d'adequar, és a dir, el que s'ha d'adequar és un producte per tal de que quadri amb els salaris del nostre territori. Però és possible fer producte immobiliari als salaris del nostre territori. El que cal és que vinguin aquests diners que, a canvi de seguretat, es conformen amb una baixa rendibilitat. Aviam, la llei de l'habitatge, jo no tinc cap mena de dubte de que s'ha redactat amb bones intencions, amb ganes de facilitar l'accés a l'habitatge, de resoldre aquest problema tan greu que té la nostra societat, però el problema és que s'ha fet sense diàleg amb el món privat. Llavors, malgrat que tu tinguis molt bones intencions legislant, si no tens en compte com actuaran els actors que estan allà, la indústria que estàs regulant, si no tens en compte com actuaran davant aquesta regulació que tu has fet, doncs no només no pots aconseguir els teus objectius, que malauradament és el que està passant, sinó que de vegades es generen efectes inversos. Llavors, és una oportunitat perduda. Jo no tinc dubte, insisteixo en que no s'hagi fet amb bona voluntat. De fet, hi ha alguns aspectes que jo crec que són positius, però n'hi ha d'altres, i en concret em referiré a tot el que és la regulació de l'habitatge, que tant el topall dels lloguers com, insisteixo, aquesta inseguretat jurídica que feia referència anteriorment, d'aquests punts d'improtecció davant d'ocupacions il·legals i de que quan hi ha impagaments no es pot recuperar l'habitatge d'una manera normal, doncs fan molt difícil que es pugui crear aquest parc que necessitem d'habitatge de lloguer assequible. Nosaltres ho veiem en el nostre dia a dia. Operacions que nosaltres hem estat oferint al mercat del que s'anomena build to rent, és a dir, projectes destinats al lloguer, l'inversor que analitza aquesta mena d'operacions no li surten els números, llavors no inverteix. Hem de veure com podem fer que li surtin els números, que moltes vegades és donant seguretat al mercat per tal que no exigeixi tanta rendibilitat. Després també és cert que ara estem en un moment conjuntural complicat perquè els costos de construcció han pujat moltíssim i el finançament s'ha tornat car i escàs. Llavors estem en una situació molt complicada per tal de poder produir tot aquest habitatge que tant necessita la nostra societat. D'entrada us diré que jo us veig molt actius i fent una gran feina d'explicar en què consisteix la professió i quines són les problemàtiques amb les que es troba la nostra indústria. La indústria immobiliària, que és aquest món tan divers, però penso honestament que esteu utilitzant els canals adequats, que esteu utilitzant un discurs que s'entén i no pareu. O sigui, és necessari que s'entengui quines són les dificultats de la professió. I aquí jo diria que el paper és crucial perquè, com deia abans, si es legisla sense tenir en compte el dia a dia les problemàtiques concretes amb les que vosaltres us trobeu diàriament en el desenvolupament de la vostra professió, no es prendran bones decisions. Llavors heu d'alçar la veu, heu d'explicar què succeeix i d'alguna manera tractar que qui té el poder de legislar us escolti i prengui bones decisions. Jo tot el que és d'alguna manera articular les diferents veus que estem actuant en el mercat de l'habitatge crec que és boníssim, importantíssim, perquè tots actuem en alguna part de l'eslabó de la cadena immobiliària i necessitem entendre la problemàtica dels altres, el dolor dels altres, en quines circumstàncies es troba per tal de poder fer bé la seva feina i poder ser efectius a l'hora de resoldre el problema de l'habitatge. És a dir, jo ho veuria fantàstic. Ara bé, el que crec que encara és més rellevant, i no deixo d'utilitzar aquest canal que m'oferiu tan amablement per reivindicar-ho, és que ens falta fer un pont entre nosaltres, que estem actuant veient la realitat del mercat cada dia, amb el món públic. I tractar de veure com trobem una àgora de debat, de generació de confiança mútua i de tractar d'enfocar-nos tots
a veure quin ha de ser el nostre paper per tal de facilitar l'accés a l'habitatge. Tenim reptes molt rellevants davant nostre, que bàsicament jo diria dos grans pilars. Un seria tot el món de la digitalització, tot el món d'utilitzar la intel·ligència artificial, d'utilitzar totes les eines del Big Data pot posar al nostre abast, perquè encara s'està fent tot de manera molt artesanal i la capa digital eficienta moltíssim tot el que és la nostra producció, tant pel que fa a serveis com pel que fa a producció física, diria. Sobretot, mira, tant en valoració, el Big Data ens pot ajudar moltíssim amb dades fiables per poder fer valoracions més ben fetes, més ràpides i més fiables, però el que és el món de la gestió d'un immoble, claríssimament, no? Necessitem moltíssim. Ara, amb quin inconvenient ens trobem? Doncs que cal invertir molt i és un repte molt gran que té la nostra indústria a data d'avui. Aquest seria el primer pilar. I el segon seria tot el que és el món de l'ESG. No només el que és la sostenibilitat entesa com respecte al medi ambient, la sostenibilitat medioambiental, sinó també impacte en la societat, tota aquesta S de social que crec que l'hem de tenir constantment en el nostre discurs i procurar que la nostra feina sempre passi pel sedàs de quina manera està afectant això la societat, tenir en compte no només la relació que tenim immediata amb el client o amb el servei que estem donant, sinó mirant el nostre entorn i després la governança, una governança transparent, ètica, etc. I aquests són els reptes que hem d'afrontar, que no són pocs. A veure, jo crec que hem avançat moltíssim, moltíssim, moltíssim i cada vegada veig més talent femení en la presa de decisions, perquè aquí tot sovint hi ha una trampa una mica, que es diu no, però tenim 50% dones i 50% homes, i dius, bueno, ja, però qui està manant, no? És cert que encara hi ha, que el món directiu encara és molt masculí, però jo no vull deixar de celebrar que hem avançat moltíssim i també de recordar que ens queda molt per avançar i que els reptes de les organitzacions, i això té a veure també amb les polítiques d'ESG que comentàvem abans, han de ser de tractar que tothom tingui les mateixes oportunitats, al marge de quin sigui el seu gènere, per tal de poder desenvolupar el seu potencial professional al màxim nivell. I és un repte preciós i que jo m'hi dedico tot el que puc perquè crec que és molt bo per la nostra indústria i per la nostra societat. Professionalització del sector immobiliari. Jo crec que hem tocat ja diverses tecles. A veure, ens hem professionalitzat moltíssim, això és així, també no vull deixar de dir tot el camí que hem recorregut pel que fa formativament, tècnicament, pel que fa financerament, pel que fa a la consciència que hem pres de l'impacte que té la nostra professió en les dinàmiques d'una ciutat, que una ciutat sigui exitosa o no dependrà molt de la infraestructura immobiliària que tingui, i jo crec que això és un camí que l'estem fent molt bé. I ara abraçar aquests canvis que comentàvem abans, la digitalització de les nostres professions en cada una de les tasques immobiliàries i després abraçar les polítiques d'ESG. Aquí no hi ha retorn. La indústria immobiliària és molt contaminant, i hem de veure com contribuïm a reduir la petjada de carboni i anar cap a aquestes ciutats que tendeixin a petjada zero. I aquesta és una tasca fonamental que hem d'assumir i agafar la responsabilitat. Aviam, aquí em serveix per explicar les tres tipologies d'habitatge que hi ha perquè tot sovint es confon. Tenim l'habitatge lliure, tenim l'habitatge que anomenem assequible o protegit i, per últim, l'habitatge social. L'habitatge social és aquell destinat a aquells perfils que, malauradament, mai podran pagar per si mateixos un habitatge, perquè venen d'entorns molt desfavorits, perquè tenen malalties físiques o mentals, per tota una sèrie de qüestions que el món públic, els nostres impostos, l'estat de benestar, ha d'anar dirigit a protegir tot aquest sector de gent. A no confondre amb el que és l'habitatge assequible, que és per sota de preus de mercat, i aquí és on caldria fer la col·laboració públic-privada, perquè aquest gruix d'aquí al mig, que no és ni social ni lliure, és moltíssima gent. Són gairebé tots els nostres joves, són moltíssimes famílies monoparentals, moltíssimes circumstàncies de famílies, de moltes tipologies que no poden accedir a l'habitatge lliure. Llavors, fins ara hem estat parlant molt de l'habitatge assequible. Pel que fa a l'habitatge social, que és la teva pregunta,
això ha d'estar en mans del món públic. I el problema és que porta dècades, no és una qüestió només ni de Barcelona ni de Catalunya, sinó que és arreu de tota Espanya, no s'ha invertit prou diners públics. No s'ha invertit. Estem per sota del 2% quan la mitjana europea, com tu molt bé comentaves, és un 15%, però hi ha països que tenen un terç habitatge social. Llavors, si no hi ha prou diners públics, que pot ser, perquè tots aquests pressupostos entre sanitat i educació queden engolits, mirem com el món privat, com els diners del món privat poden entrar aquí. I se'n trobaran, però cal una sèrie de condicions i cal aquest diàleg per veure com podem produir aquest habitatge social que és tan necessari també. Doncs els joves, com comentàvem anteriorment, molt probablement estan dintre d'aquestes 3 tipologies d'habitatge que comentaven en l'habitatge assequible. I aquí és el gran esforç que tota la nostra indústria i el que és el món públic hauria de posar els esforços, perquè és un gruix de població enorme que fa que una societat sigui exitosa o no. I es veu a data d'avui dades alarmants de la quantitat de gent que vol accedir a un habitatge i no pot. Gent que voldria independitzar-se dels seus pares, gent que voldria tenir fills i no pensen en tenir fills, gent que es voldria divorciar i que no es pot divorciar. Hi ha tota una sèrie de circumstàncies personals greus que donen un nivell de vida d'una societat que depèn de si es pot accedir a l'habitatge o no. Llavors, què cal fer, em comentaves en concret dels nostres joves, no? Doncs posar tots els esforços en crear un parc d'habitatge assequible tant en compra-venda com de lloguer. Sobretot de lloguer perquè n'hi ha molt poc. Sobretot de lloguer perquè n'hi ha molt poc. Què cal fer? Bé, ho hem estat dient molt, no? Però jo crec que tornaria a incidir en el diàleg amb el món privat i en crear unes condicions d'estabilitat per tal que els diners que el món públic no està posant, els diners privats, vinguin i vulguin ser propietaris d'aquesta tipologia d'actius assequibles per tal de donar accés a l'habitatge a tota aquesta gent que no pot estar a data d'avui podent-hi accedir. És crucial. Nosaltres som un teixit empresarial de pimes. Jo ho dic amb molt respecte i molt orgull perquè jo que estic a la PIMEC des de fa anys i sobretot a la crisi anterior vaig veure els esforços que es van fer amb molt pocs recursos d'internacionalitzar, d'exportar producte, que les nostres exportacions van créixer moltíssim. Això ha sigut gràcies a moltes pimes de gent que se'n va anar una mica a l'aventura a vendre els seus serveis i els seus productes arreu del món. Jo a mi m'encanta participar, estar a la vora de totes aquestes empreses i també una cosa que també vull deixar de manifest és que dintre de PIMEC es procura donar totes les eines perquè aquestes empreses guanyin tamany, perquè no ens hem de quedar amb només ser un teixit de pimes. És important que aquestes empreses, el nostre teixit econòmic i empresarial, guanyi tamany perquè és capaç de ser més eficient, de pagar millor els seus professionals i de donar una qualitat de feina molt millor que no pas quan es té un tamany reduït. No, doncs, quina és la importància que hi hagi? Bé, és que és una qüestió crucial. Jo crec que hi ha una cosa que ja tots tenim assumits, que és que quan ens dirigim al mercat, cada un es dediqui a lo que es dediqui. El mercat és divers. La decisió del consumidor de triar una empresa o una altra depèn de com és cada una d'aquestes persones que prenen la decisió, i això és molt divers. Llavors, si sempre es troben amb un interlocutor d'una tipologia, és difícil que hi connectin i el que hem de fer és un món empresarial i econòmic al màxim de divers possible. I aquí la qüestió de gènere és crucial, un cop més, i hem d'esmerçar tots els esforços possibles per tal que en els àmbits de decisió hi hagi homes i dones en la mateixa proporció, perquè és el que correspon. Podries compartir-nos ara alguna iniciativa específica en què hagis involucrat, que t'hagis involucrat per promoure aquesta igualtat de gènere? A veure, jo procuro tenir sempre present aquesta mirada, la mirada de gènere. El primer que haig de fer és a la meva organització, és a dir, a casa meva, tractar de donar les oportunitats sense tenir biaixos de gènere en negatiu cap a les dones, mai, tampoc en negatiu cap als homes, sinó realment tractar de donar oportunitats a qui ho mereixi més. Jo crec que això és crucial.
I després també, per dir-te accions concretes, a banda que estic involucrada amb totes les associacions, jo crec que hi poden haver a data d'avui dintre del món econòmic i empresarial, perquè m'agrada fer-hi costat i encara que no hi destini temps, com a mínim pagar una quota, perquè m'agrada fer-ho. Després, el que sí faig, el més escàs meu, a banda dels diners, que això sempre, no? Però és el temps. Llavors, jo el que sí faig, i ho faig amb molt de gust, és mentoritzar una dona jove a l'any. Ho faig des de fa molts anys, és una feina que m'encanta fer-la, que la gaudeixo moltíssim i que, a més, sempre hi ha una retroalimentació perquè totes dues aprenem molt les unes de les altres, no? I jo crec que és molt, molt bonic. A veure, ho hem comentat abans, hi ha hubs que estan destacant moltíssim, hubs econòmics que estan destacant moltíssim, i jo crec que el que necessitem d'alguna manera és, doncs, potser diria, menys soroll en general polític, potser, més concentració en fer pròsperes les nostres empreses, i insisteixo, jo crec que tenim unes cartes molt bones per jugar-les i ser capaços de traure talent, empreses i inversions de determinats sectors que poden aportar molt valor a la nostra societat. Aviam, Barcelona, igual que la resta de ciutats, es troba amb grans reptes com a ciutats, justament per aquesta situació, aquest procés d'urbanització progressiu al qual estem assistint, que cada vegada, lògicament, les ciutats tenen molts defectes segurament, però tenen moltes virtuts, que és on es generen més oportunitats, l'accés a la sanitat, a la cultura, al coneixement és més fàcil. Llavors, clar, gent que no ha nascut a una ciutat, que ha nascut fora d'aquests entorns urbans, també hem de veure com els podem acollir. I això és un repte enorme, en termes d'habitatge, per descomptat, però també en termes de generació de qualitat de vida i de continuar generant aquestes oportunitats de progrés. Tothom té el legítim dret de buscar el màxim progrés des de tots els aspectes de la seva vida. Llavors, com afronten les ciutats això? Doncs és molt complex, i els que estem en el món privat, d'alguna manera, hem de tractar de veure com podem contribuir a que les nostres ciutats siguin exitoses en aquest sentit. Davant d'aquest repte de concentració de població, com podem oferir més qualitat de vida i també més oportunitats de progrés. Sí, això és un dels aspectes a millorar, jo crec, més grans que tenim, que és que tot sovint el món acadèmic està desconnectat de les necessitats que tenim al món econòmic i empresarial. I tot sovint, quan fitxem gent jove, que a més s'ha preparat molt, que hi ha invertit diners, temps i que ha estat exquisida amb la seva educació, tot sovint hi ha qüestions que veiem que no acaben de tenir les aptituds que necessitem. Doncs potser a l'hora d'exposar uns plantejaments, d'escriure ben estructuradament unes idees, a l'hora potser d'expressar-se en una reunió. Hi ha tota una sèrie de qüestions que és el que fan que un professional destaqui, que de vegades és complicat que el món acadèmic l'ofereixi. I estic dient coses molt, potser com molt bàsiques, però també pel que fa a coneixements més tècnics, tot sovint les empreses anem com una mica per endavant del món acadèmic. I sí que fa falta més diàleg per tal que aquests joves que surten de les universitats i dels centres de formació professional tinguin un encaix més fàcil, més ràpid en el món empresarial i econòmic. A veure, jo el primer que diria aquí és cert que Barcelona atrau molta població flotant, des del meu punt de vista, afortunadament. Crec que ens donen moltíssima riquesa, estem parlant de músics del Liceu que pel fet de ser Barcelona venen, estem parlant de científics que venen als nostres centres d'investigació, tota una sèrie de gent que es pot plantejar viure un temps a Barcelona perquè li atrau d'alguna manera la mena de vida que presumeixen que tindran a Barcelona. Dir aquí que això passa en totes les ciutats exitoses. Això passa a Londres, això passa a París, això passa a Nova York, això passa a Berlín, a Amsterdam, a Madrid, passa a moltes ciutats. Llavors, per començar, el primer que hauríem de fer és no només passar a Barcelona passa, des del meu punt de vista, afortunadament, perquè jo per la meva professió veig com aquesta atracció de talent internacional d'alt nivell
en professions que veig com aporten a la nostra societat, perquè d'alguna manera el talent és tan important no perquè és una qüestió elitista, sinó perquè està demostrat que genera innovació, genera creativitat, i això, allà on s'estableix, per això les ciutats estem competint per atraure talent, perquè allà on s'estableix el talent es genera prosperitat per tota la societat. Llavors, Barcelona com pot fer front a això? Bé, per començar, jo crec que tenir una visió positiva i després el repte mai és dir que no vinguin perquè els locals llavors no trobem habitatge, no trobem feina, no trobem... No, al revés, perquè ens ajuden a que la ciutat sigui una ciutat millor. Llavors, tractar de veure com ens podem enriquir mútuament, ells de l'estil de vida que tenen aquí i nosaltres del que ens estan aportant, per tal de fer una societat i una ciutat millor. Doncs, a veure, en tinc un molt concret, en tenim un a Sàvils molt concret, que és que acabem de posar en marxa una nova divisió, que és la divisió justament de negoci residencial, perquè fins ara nosaltres estàvem dedicats més als usos no residencials i ara, doncs, finalment estem organitzant, muntant un equip, que ja tenim 14 persones, però acabarem l'any 124 si complim el business plan, per tal de poder actuar d'una manera ambiciosa. Ambiciosa també ho dic a nivell de fer la millor feina possible en el món de la compra-venda i del lloguer d'habitatges. O sigui que aquest és el repte que tinc el 2024, tractar que això funcioni i aportar valor i bones pràctiques a la nostra professió.